7. d'Antonella Salvietti. He begut a una font d'aigua clara on los sòmios fal·laços del Maití jugaven, a dins de l'aigua de cristall, com a bellesa de dona a un mirall jo veieva. La font donava vida, jo de la vida veieva la dolor. He begut a font de l'esperança, dolça com a somrís de criatura. L'aigua fresca era com una promesa de fortuna, de glòria, de riquesa. Jo veieva i no sabia que la set de l'esperança no té fi. Ara que el temps me posa neu a la front, que llestra cada dia fugir la vida, bec a la font marganta de l'afany. He coneixut amor, tristesa, engany. Oh, set de pau d'un eternal repòs, quan calmaré la set en la mort? Heu escoltat 7 d'Antonella Salvietti.